Maricón! No em siguis una nena i deixa ja d'una vegada la nena. Els nens no ploren. Que els nens juguin amb objectes de sexualitat s'ho sap tothom. Però per què ho perpetuem? Que les nines, les cuinetes i el maquillatge siguin per nenes i els robots, les construccions i els cotxes siguin per nens. Això té uns efectes psicològics molt clars i nocius. La masculinitat i la feminitat la construïm socialment i culturalment. Per tant, deixem que els nens i les nenes potenciïn la seva diversió i el companyerisme deixant de banda el seu.